La vida consagrada jo penso que és un descobriment continu. Quan som petits ens sembla que hem rebut alguna crida especial, però la veritat és que fins que no estàs a dintre i vas creixent en edat i en fe, no arribes a estar convençut realment de la teva vocació. Déu m'ha cridat a entregar la meva vida a Déu i als altres amb aquesta forma de vida que hi ha en l'Església, tan antiga, i m'agrada perquè és diocesana, perquè el meu cap és el bisbe, i puc entregar-m'ho així, d'aquesta manera, molt variada. Soy muy feliz cuidando a estos ancianitos, que en ellos veo a Cristo. Y es todo para mí. Yo me consagré a Cristo pues para Él y quiero darle mi vida, le he dado mi juventud y también esta llamada que me dio. Cada día se lo doy gracias al Señor por mi vocación y intento vivirla lo más posible que puede. Que muchas veces tenemos fragilidades como personas humanas, pero vamos, yo cuando estoy cuidando a un ancianito, para mí me representa a Cristo. Pues yo soy enfermera y prácticamente me he dedicado a enfermos muchos años y después, últimamente, hace unos 20 años, me he dedicado a ancianos, cuidando a ancianos en residencias y ahora en nuestra propia residencia. Que és una vida entregada a Déu i molt feliç, perquè és l'única cosa que podem fer per Déu i per tenir l'altra vida. Aquest món no és res, és una mentida, perquè si no treballes per Déu no serveix per res. Mi vida es entregada completamente, la entregué al anciano. Y los veo por ahí, estoy de responsable en la casa, pero mi primer oficio es por la mañana, primero visitar, dar los buenos días y después pues ayudamos a dar los desayunos. Y repito, soy muy feliz, no cambio. Llevo 50 años de vida religiosa y no cambiaría mi vida por nada. Al pedirte que le sigas, pues te haces con él consagrado para evangelizar y para estar con la gente y con aquellas personas que más lo necesitan, y esas mismas personas son las que más te llevan a Jesús. La tarea que hacemos nosotros son con chicos discapacitados o con ancianos y tiene un valor atenderlo a estos enfermos. A veces estos chicos te animan, estos enfermos, con sus cosas te animan. Los hay que son un poquito más rebeldillos, ¿no? Pero bueno, los echas a un lado y te arrimas a los que son mejores y, bueno, que te comprenden mejor, ¿no? Porque algunos me han llegado a decir, algunos ancianos, que por qué me metía a fraile, que qué hacías perdiendo el tiempo. Digo, perdiendo el tiempo se hace aquí y fuera, como quieras llamarlo, ¿no? Yo creo que perder el tiempo aquí no se pierde el tiempo, porque os ayudamos a vosotros y atendemos a vosotros, si us parece bien. Nosaltres, a la vida consagrada, fem 3 promeses públiques que són de castedat, pobresa i obediència, que són coses que jo penso que la gent d'avui desitja molt, no? La individualitat, com te diria jo, també la independència, i nosaltres, mira, la veritat és que t'acostumes a viure en pobresa, en castedat i obediència, i realment no necessites res, perquè el que realment necessites és seguir a Jesús, obeir els teus superiors, i això, bueno, doncs mira, acaba realitzant-se i fer una vida plena, per mi és el que jo penso. És el millor que et pot passar, perquè és sentir la crida del Senyor, que és una crida interior, és com un desig molt gran de puresa, de virginitat, de ser de Déu. I ja dic que és el millor que pot passar, perquè després, a mesura que passa el temps, cada vegada ets més feliç. Això, que tota la meva vida és d'ell, del Senyor, tota. Ja no tinc, o no he de tenir, parcel·les, ni horaris, ni dir això és meu, tinc un raconet, tinc aquests horaris, aquestes vacances, no, tot és d'ell. D'ell i dels germans, els que Déu em posi al llarg de la vida al meu costat. Mira, la persona és com és,
però sí que a través de la vida religiosa i entregada la vius d'una altra manera, amb una més alegria i més interior, i ho comprens més. Almenys jo, la meva experiència és això, que vius més net, més alegria, entregada a Déu, que saps que tens aquella cosa que tenies, que realitzes allò que estimaves i que et pensaves fer. Feliç amb el que he sigut, primer ensenyant i després en una casa diguéssim, que acollíem a la gent malalta. També he estat feliç perquè veia que la nostra fe valia per a aquella gent que estaven malalts i que els acollíem amb amor i els preguntàvem com estaven i això sempre deien que això els feia estar com a casa. Aquesta vida que has triat? És emocionant, és molt emocionant perquè en les coses més senzilles, més simples, trobes que és molt maco i sempre hi ha una novetat, sempre. No sé, avui hem acabat de celebrar aquesta missa, és una missa llarga, bonica, solemne, però bueno, no deixa de ser una missa com cada dia anem a celebrar la missa, l'Eucaristia, i quan acaba el dia, com avui, jo dic, quin dia més ple. I clar, omple cada dia. És la novetat de cada dia, fent el que faig cada dia, en el treball, amb la família, amb els amics, en la pregària, omple molt, no gens eixuta. Sí, estic contenta. És que veritablement el Senyor existeix i fa feliç. I això és la vida contemplativa. Donar un testimoni de que Déu existeix, és veritat tot això, y fa feliz. Para mí es como, diríamos, un efecto doble. Te puedes sentir cansada físicamente, un día que has tenido mucho trabajo, una preocupación muy fuerte, pero luego vas al sagrario, le das gracias al Señor de que aquello pues, ha sido bien o no ha salido tan bien, pero bueno, has hecho todo lo que has podido y le ofreces al Señor, porque con las cualidades que Él te ha dado y con todo pones el mayor esfuerzo y le entregas al Señor pues aquella obra, aquella eso. Jo penso que ens omple la vida. A mi, personalment, la pregària em fa feliç. Són moments en què jo em trobo amb mi mateix, em trobo amb Déu, a vegades en silenci, escolto i ja està. I sempre penso, si la gent comprenguessin la felicitat que dona entregar-te a Déu a través dels germans, t'asseguro que el món em sembla que vindria més. Doncs hi hauria més vocacions que no hi ha, perquè no comprèn aquest do que Déu ens ha donat. Almenys jo ho agraeixo molt. Prego molt perquè el Senyor ens envia vocacions a l'Església i a la congregació. Y te quedas tranquila porque Dios hace más que nosotros, siempre. Siempre.